Quan pensem en ser propietari d'alguna cosa, normalment ens imaginem un poder absolut, un control total. Però la realitat, sobretot en el dret català, és molt més interessant i complexa. La propietat no és ben bé el que sembla. Vinga, anem a desgranar-la? I aquí tenim la pregunta del millor, oi? Quan tens una propietat, el teu poder és absolut? La resposta ràpida seria, home, i tant, però la llei ens demostra que no. Aquest poder es pot limitar, es pot compartir i es pot dividir. Preparem-nos, doncs, per qüestionar tot allò que creíem saber sobre la propietat. Aquesta és la metàfora clau de tot plegat. Pensem en la propietat no com un bloc de formigó, sinó més aviat com un feix de llenya. Un feix de facultats. La facultat d'utilitzar, la de gaudir-ne dels fruits, la de vendre-la. I el més interessant és que aquestes branques del feix se poden repartir entre diferents persones alhora. Molt bé. I com es diu això en termes legals? Doncs drets reals limitats. És exactament això. Quan un propietari cedeix una d'aquestes branques, com el dret d'ús, la seva propietat queda, per dir-ho d'alguna manera, gravada. Queda limitada per un dret que ara té una altra persona. Comencem amb el plat fort, el dret de godi més conegut i complet de tots, l'ús-disfrut. Segur que a molts els sona. És l'exemple perfecte de com es poden separar les facultats d'una propietat. Fixem-nos bé en els conceptes. Usar i gaudir dels fruits. Això, en paraules planeres, vol dir que pots viure en una casa o la pots llogar i cobrar tu la renda. Però, atenció, hi ha una línia vermella, l'obligació de conservar-ne la forma i la substància. O sigui, no s'hi val a tirar parets mestres i canviar-ho tot. Cal respectar el que és la propietat. Aquesta divisió de papers és realment fascinant. Per una banda, tenim el nu propietari. Se'n diu així perquè té la propietat, però despullada de l'ús. I per l'altra, l'usufructuari, que és qui té precisament això, l'ús i el gaudi. Un és l'amo de la cosa i l'altre de l'ús que se'n fa. I molt important, sempre per un temps determinat. Aquest és el cas del llibre, el que veiem cada dia en temes d'herències. És una solució legal molt intel·ligent per protegir el cònjuge que queda vidu. Se li assegura un sostre per a la resta de la seva vida, però sense treure la propietat final als hereus. Quan el cònjuge mor, l'usufruit s'acaba i els fills recuperen automàticament la propietat completa. És una manera d'equilibrar interessos familiars. Molt bé, deixem usufruit i passem a un altre concepte, les servituds. Aquí ja no parlem d'un gaudi tan general, parlem de drets molt més concrets, que normalment tenen a veure amb la relació entre finques veïnes. El punt clau aquí és que la servitud no es crea a favor d'una persona, sinó a favor d'una altra finca. El dret està lligat a l'immoble. Tant se val que en sigui el propietari demà o demà passat. El dret i l'obligació continuen allà, enganxats a les finques. Aquest és l'exemple més clar que hi ha, la servitud de pas. Imaginem la finca A, que no té sortida a cap camí. Es converteix en la finca dominant i obté el dret de passar per la finca B, que és la servent. La finca B, evidentment, no perd la propietat del camí, però el seu dret queda limitat. Ha d'aguantar que el veí hi passi. I què passa si algú vol construir en un terreny que no és seu o afegir pisos a un edifici que ja existeix? Doncs el dret català té respostes per a aquestes necessitats urbanístiques tan actuals. Vegem-ne dues. Aquesta figura és fundamental avui dia. Permet separar la propietat del sòl de la propietat del que es construeix a sobre. Però compte, la paraula clau és temps limitat. Això no és per sempre. Aquesta línia temporal ho deixa claríssim. Durant gairebé un segle, el promotor és l'amo de l'edifici. El pot llogar, el pot vendre, el que vulgui. Però quan s'acaba el termini, en aquest cas 99 anys, s'ha acabat. Tot el que s'ha construït passa a ser automàticament del propietari del terreny. És un mecanisme molt comú, per exemple, per a habitatge protegit. I per altra banda, tenim el dret de vol. Aquest serveix per construir més pisos sobre un edifici que ja existeix. I quina és la diferència fonamental? La durada. El dret de superfície és temporal. En canvi, la propietat que s'obté amb el dret de vol és definitiva, per sempre. Aquest nou pis s'integra a l'edifici i punt. Ara, canviem una mica de perspectiva. Fins ara hem vist drets que permeten fer coses en una propietat d'una altra. Ara veurem una figura on és la propietat mateixa la que té l'obligació de donar alguna cosa. Això vol dir que qui té l'obligació no és la persona, sinó la finca. O sigui, qui sigui el propietari en cada moment haurà de complir amb el que toca, normalment un pagament. I si no paga, es pot anar contra la finca, perquè és la finca la que garanteix aquest deute.
L'exemple històric d'això és el cens. El titular del cens, el censalista, té dret a rebre una pensió cada any del propietari de la finca. Encara que sembli una cosa medieval, encara n'hi ha, i afecten moltes propietats. I el més sorprenent és que n'hi ha que poden ser perpetus, com el cens emfitèutic, per sempre. Molt bé, després de tot aquest recorregut, és el moment de lligar caps i veure quina imatge completa se'ns dibuixa sobre què és, en realitat, la propietat. I aquesta és la gran conclusió. La propietat no és un bloc sòlid, un poder absolut. És més aviat una teranyina, una xarxa de drets i obligacions on la propietat es pot desmembrar amb ús de fruits, es pot limitar amb servituds, es pot dividir amb drets de superfície i es pot gravar amb càrregues. Més que un domini sobre una tosa, és tot un sistema de relacions. I acabem amb aquesta reflexió. Entendre tot això no només és útil per a temes pràctics, com herències o negocis, sinó que ens obliga a repensar una de les idees centrals de la nostra societat. Si la propietat és només un feix de drets que es poden repartir, què vol dir, de veritat, ser propietari d'alguna cosa? Com hem vist, la resposta és molt més rica i complexa del que sembla a primera vista. Ja no parlem de fixar un preu des del principi, no. Ara parlem de tenir el dret a igualar l'oferta que faci una altra persona. I aquests drets se diuen tanteig i retracte. La diferència clau entre aquests dos és el timing. El moment ho és tot. El tanteig juga abans de la venda. Imagina, el propietari rep una oferta. Doncs abans de dir que sí, ha d'avisar qui té el dret de tanteig i dir-li «Ei, vols igualar aquesta oferta?» En canvi, el retracte actua després, un cop la venda ja s'ha tancat. El que fa és permetre ocupar el lloc del comprador original. És una segona oportunitat, per dir-ho d'alguna manera. Llavors, un moment. Per què existeix el retracte si ja tenim el tanteig? Doncs exactament, funciona com una xarxa de seguretat. És per si el tanteig falla. Què passa si el propietari se n'oblida de notificar la venda? O si diu que ven per 100 però en realitat ven per 80? O si ven abans que s'acabi el termini per igual a l'oferta? Doncs en tots aquests casos, pam, entra en joc el retracte per corregir la situació i permetre adquirir la propietat igualment. Bé, si ho posem tot junt, les diferències se veuen claríssimes, oi? El dret d'opció és el control total, preu i termini fixats des del minut zero. El tanteig, en canvi, és més reactiu, depèn de l'oferta que faci algú altre. I el retracte? El retracte és el pla B, la garantia final per si les coses no s'han fet bé. 3 eines, sí, però cadascuna amb un nivell de control i un moment d'actuació molt diferent. Perfecte. Ara anem a la qüestió pràctica, la que segur que tenim al cap. D'on surten aquests drets? Apareixen del no-res? No, ni de bon tros. Bàsicament, hi ha 2 vies per aconseguir-los. O bé es pacten voluntàriament entre les parts, o bé els atorga directament la llei. Aquesta distinció és crucial. Els drets voluntaris són fruit d'un acord privat. El cas més típic, una opció de compra, que s'inclou en un contracte de lloguer. En canvi, els drets legals són una altra història. Aquests no es negocien. La llei directament els dona a certes persones per protegir interessos que considera importants. D'acord, i a qui protegeix la llei amb aquests drets automàtics? Doncs pensem en exemples concrets. Per exemple, a un copropietari, per ajudar a unificar la propietat, o al propietari d'una finca rústica que toca amb la que es ven, per evitar que els camps es fragmentin massa. També protegeix els cohereus sobre els béns d'una herència, o fins i tot a l'administració pública quan vol protegir patrimoni cultural o promoure habitatge social. I si parlem de drets legals, el temps és or. Literalment. Per al retracte legal, per exemple, el termini és curtíssim. Normalment són només 3 mesos. 3 mesos des que es té coneixement de la venda o des que s'inscriu al registre de la propietat. Això vol dir que s'ha d'estar molt atent i actuar amb una rapidesa increïble per no perdre el dret. Molt bé, hem vist el què, el com i el qui. Ara fem un pas enrere un moment. Mirem la foto sencera i preguntem-nos: per què existeix tot això? Quin sentit té tot aquest entramat legal dins del gran esquema del mercat immobiliari? Doncs aquí rau la clau de tot plegat. Al final, aquests drets el que busquen és un equilibri molt delicat. D'una banda, tenim la llibertat del propietari de vendre el que és seu i de l'altra, reconeixen que hi pot haver altres persones o entitats amb un interès legítim, un interès preferent sobre aquella mateixa propietat. Són, en essència, un mecanisme per posar pau, per harmonitzar aquests interessos que sovint xoquen. I acabem amb una pregunta, una reflexió final per a tots plegats. Aquests drets, què fan realment? Protegeixen un accés més just a la propietat o, al contrari, són un límit, una intervenció en el lliure mercat?
són una garantia per a les parts que potser són més vulnerables o una trava a la llibertat de vendre i comprar? La resposta, la veritat és que no és senzilla i probablement depèn moltíssim de la perspectiva de cadascú.